Molt bones, sistèmics! Benvinguts al nou tema de matemàtiques de quart d'ESO, les funcions. Començarem veient els dominis de la funció. Què és un domini? Són tots aquells valors de x que tenen imatge, és a dir, que els puc posar a la meva funció i no em donaran problemes a l'hora de calcular. Quins problemes tenim? Només dos. Dividir entre 0 i fer arrels de números negatius. Aquí tinc una divisió, per tant, hi ha valors de x que potser em donaran problemes. Abans de veure com ho resolem, recordeu, doneu-li like, subscriviu-vos al canal i ara sí, anem a veure com resolem el domini d'aquesta funció. Molt bé, anem a buscar el domini d'aquesta funció, que recordem que són tots els valors de x que podré posar i que no em donaran problemes. Ho farem a la inversa, buscarem els que sí que em donen problemes, i en aquest cas tinc una divisió, i la divisió és susceptible de ser problemàtica. Jo no sé dividir entre 0, vosaltres tampoc. Per tant, el que farem serà buscar els valors de x que fan que el denominador sigui 0. Al final de tot, el que haurem de fer és resoldre una equació, si us hi fixeu. Agafo el denominador i l'igualo a 0 i resoldré aquesta equació per trobar el valor de x que fa que sigui 0. Aquests valors seran els problemàtics, per tant seran els que haurem d'excloure del domini. Les solucions de l'equació seran els que no formen part del domini. Per tant, tenim la següent equació, x a la 3 més 2x al quadrat menys 13x més 10, que era el denominador de la funció, igualat a 0. Fixeu-vos, equació de tercer grau. Haurem de fer Ruffini. Llavors, si recordem com fer Ruffini, si no us en recordeu, podeu anar a buscar un dels vídeos anteriors. Posem els coeficients de la meva equació. Recordeu que si us falta algun dels termes haurem de posar un 0. Per exemple, si no hi hagués aquest 2x al quadrat, si no hi hagués terme x al quadrat, en la seva posició hi hauria un 0, Llavors, ara provarem amb els divisors del terme independent, del 10. En aquest cas tindríem més 1 menys 1, recordeu que sempre positiu o negatiu, Més 1 menys 1, més 2 menys 2, més 5 menys 5. I aquí és una miqueta de vista matemàtica i de sort. Nosaltres, si provem en el menys 5, veurem que ens dona solució. De manera que, recordeu, amb Ruffini sumem verticalment, multipliquem en diagonal, i l'objectiu és que l'últim terme ens quedi igual a 0, que en aquest cas ens passa. Fantàstic! Llavors, el menys 5 serà solució de l'equació. La primera que hem trobat, com que és de tercer grau, podem trobar-ne fins a 3. Ara aquí podríem passar a resoldre l'equació de segon grau o seguir fent Ruffini. En aquest cas, si Ruffini ho veieu molt clar, és molt més ràpid. Però tenim el hàndicap, i és que si aquesta equació de segon grau no tingués solució, per Ruffini no veuríem mai que no en té. Per tant, recomanació pot ser, si ho veieu molt fàcil, continueu per Ruffini. Si no, feu equació de segon grau. Nosaltres seguirem per Ruffini i provem ara amb el 2. Recordeu que segueixen sent els mateixos divisors que teníem al principi. I amb el 2 també em queda el 0 al final, que no serà la nota del vostre examen després de veure aquest vídeo, i ja tenim la segona solució, aquest x igual a 2, i recordeu que aquests dos últims termes, ara sí, si volem, podem escriure l'equació resultant, és x menys 1, l'1 que va amb la x, el menys 1 que va a terme independent, igual a 0, i per tant la solució la trobem molt fàcil, x igual a 1. Fixeu-vos, ja tenim les tres solucions de l'equació, x igual a menys 5, x igual a 2 i x igual a 1. I aquests tres valors faran que el denominador sigui 0, per tant, seran problemàtics en la nostra funció. I només n'hi ha aquests, perquè només tinc una divisió com a susceptible de ser problemàtica. Per tant, el domini de la funció, ara ja sí que el podem escriure, domini de f de x, serà tots els números reals, és a dir, puc posar-los tots, excepte aquests tres que hem trobat, i només trec aquests valors en particular, i els poso ordenats de més petit a més gran, menys 5, 1 i 2. Recordeu que això no és un interval, com que la clau és així, vol dir que traiem valors concrets, és a dir, només estic traient el menys 5, en particular l'1 i el 2, no l'interval que hi ha entre ells. També podríem treure l'interval, però aquest no és el cas. Molt bé, ja hem vist que per trobar el domini de la funció, que són els valors que sí que puc posar, a vegades ens és més útil buscar quins no puc posar, quins em donaran problemes. I en aquesta funció hem vist que l'únic problema que puc tenir és dividir entre 0. Per tant, busco els valors de x que fan que el denominador sigui 0, és a dir, resolc aquesta equació. Per resoldre des de tercer grau, ja en sabem, anirem a fer Ruffini i me n'adono que el valor menys 5, 2 i 1 són arrels del polinomi, és a dir, solucions d'aquesta equació. Valors de x que faran
que el denominador sigui 0. Per tant, els valors problemàtics que exclourem del nostre domini. És a dir, el domini de la funció seran tots els números reals, puc posar-los tots, excepte 3. El menys 5, l'1 i el 2. I recordeu que quan les claus són d'aquesta manera estem traient valors concrets. Això no és un interval. Només trec aquests punts en particular i els posem de manera ordenada, de més petit a més gran. Fins aquí el nostre primer domini. En el següent vídeo en veurem d'altres. I recordeu, siempre hipotenusas, nunca catetos.